Antro d'en Paco. Música, rock and roll i descontrol. Benvinguts, amics i amigues del Cantó Fos. Tornem a estar aquí una setmana més per cardar-hi una mica de pebre, treure'ns les puces de sobre i que començar a preparar ja el desconfinament, que en tenim tots ganes. I començaríem el programa amb algú mític com ens ha seguit durant molts i molts programes, com són la gent de Motorhead. Malauradament ja fot uns quants anys que no toquen, però continuen molt presents a la meva vida i aquest confinament els ha fet servir bastant. De Motorhead escoltarem el Treasure. Continuant amb llegendes, podríem dir-ne ja, si més no són dels que encara aguanten. Estic parlant de la gent de Testament, que fot
ja fot uns quants mesos que vam treure disc nou i encara no havíem ficat res aquí al programa. Deixàvem testament la cançó Children of the Next Level. Thank you.
Bé, ara una penya, una gent que no sé per què, però em recorden molt a Creator. No sé, a mi em recorden a Creator, a vosaltres que us assemblin, que us recordin el que vulgueu, tal i fot. Però és tralla, tralla de la bona. Ells són els High on Fire i la cançó de Black Pot.
Bueno, i un dels temes que m'ha estat seguint tots aquests dies, que l'he escoltat repetides vegades, moltes vegades, quan volia desestressar-me una mica i treure bilis dels budells, podríem dir-ne. Ells són els Amon Amarth, que els hem escoltat ja moltes vegades, i la cançó que hem escoltat moltes vegades la tornarem a escoltar, que és el Twilight of the Thunder God. Continuarem el programa, continuarem amb una gent que el recordo cada cop que em poso la seva blusa, podríem dir-ne, perquè són bastant desconeguts, són del cul del món, diria que són grecs, van aparèixer per aquí a Manlleu un bon dissabte de fot 6 o 7 anys, els vaig veure en directe, vaig pillar la blusa i de tant en tant me'ls vaig escoltant. Ells són els Amken i la cançó Shattered Sun
Sanity.
Continuarem el programa, ara escoltarem una gent de Terres Lleidatanes que ho estan cardant d'allò més bé i escoltarem d'ells una cançó, una cançoneta hardcoreta. Ells són els Moshbow i la cançó Disobey. Bé, aquests dies m'ha donat per coses rares i coses estranyes i m'he ficat en mons on te poder no em tocava, però els he disfrutat. He descobert un paio que amb una mandolina i l'energia de la seva veu rasgada, podríem dir-ne, bueno, són adrenalina pura, és sentiment, més que adrenalina, seria sentiment, sentiment en tots els adjectius. Ell és en Jesse Stewart i la cançó que escoltarem és Marauder. I just want to say I don't think I've ever had an opportunity to play my music for such an awesome group of people and I'm super glad to meet all of you. Don't you be like your father?
Let's get fucked up and we'll leave this town. Grab your dog, grab your backpack, I'll meet you south side of the main track. Marauders, marauders, ride on, keep moving, my sisters, my brothers, marauders, marauders. I continuant amb aquesta penya així xunga, com serien crostes yanquis, per dir alguna cosa, pies negros yanquis, com era en Jesse que m'acabem d'escoltar, he trobat també una altra gentussa que ho carden d'allò més bé, són jovenets i tenen molt futur per endavant. Ells són els Days and Days i la cançó que escoltarem és Misanthroponic Drunken Lunar. My breakfast was straight out the medicine cabinet, a remedy for the aftermath of my habits. Sometimes it's the ones who try to help that hurt the most. I feel like we're playing tug of war, and I'm the rope and I'm stretched to the limit, but you keep on pulling in. I'm gonna lose my goddamn mind, I'm gonna lose my mind. Antisocial, call it masturbation. Either way, it's a solo operation. I'm just far more comfortable. Antisocial, call it masturbation. Either way, it's a solo operation. I'm just far more.
Cause people are ugly and people are hateful, destructive and greedy. We're proud and ungrateful. The world would be so much better off without us. Follow a polar and pull a pill. Compost and training, this great love's compelled. Distract ourselves to make us feel like we're not just mistakes. Distract ourselves to make us feel like we're not just mistakes. Seems that everybody always has a bone to pick, a promise to break. Never again will I make that mistake of trusting anyone. Trusting anyone. Trusting anyone. This is my misanthropic confession. Human beings are a waste of breath, and don't think I exclude myself. I'm an asshole just like you. Cause people are ugly and people are hateful, destructive and greedy. We're proud and ungrateful. The world would be so much better off without us. So swallow a bullet and pull a pill. Compost and training, this great love to fill. Distract ourselves to make us feel like we're not just mistakes. Distract ourselves to make us feel like we're not just my mistakes. My breakfast is straight out the medicine cabinet. I ara a unes llegendes també vives del punk folk escocès, podríem dir-ne, com són els Real Mackenzies, que acaben, bueno, no, acaben no, han tret un single perquè trauran ben aviat un disc que pinta d'allò més bé. La cançó que escoltarem és Beer and Loving. Amics, hem arribat al final. Donar les gràcies a en Guillem Remisa, que l'hem tingut els botonets arreglant els desastres. En Paco, que l'heu tingut davant del micro. I res, ben aviat ens obren els bars, ens trobem allà. Per acabar el programa, com sempre, escoltarem un cover d'algú. Aquesta setmana escoltarem un cover que va fer en Leo Moraccioli de la cançó Heart, d'en Johnny Cash. Salut i sigueu valents.
the stains of time, the feeling disappears. You are someone else.